Aquest proper 13 de maig arriba una nova edició, la sisena, del Festival Dragon Boat a la ciutat de Banyoles. Es tracta d'una modalitat del piragüisme molt vistosa i divertida que l'empresa Agenda Sports and Elements va introduir a la ciutat l'any 2012. El Dragon Boat prové d'una tradició mil·lenària xinesa que homenatja el reconegut poeta i diplomàtic Gu Yuan, que es va suïcidar llançant-se al riu Yangtze. Els vaixells que el van intentar rescatar llançaven boles d'arròs i amb els rems intentaven foragitar els monstres marins que es diu que habitaven les aigües. Com a símbol d'aquesta llegenda i reconeixement a Gu Yuan, es van organitzar festivitats amb vaixells que evocaven dracs, animal que representa la virilitat, el vigor i la fertilitat. L'evolució d'aquestes celebracions en esport no trigaria a arribar, i pel format dels bots i pel tipus de prova, aviat es van marcar dins el piragüisme com una modalitat practicada i reconeguda a nivell internacional. Vam descobrir doncs, que es muntaven unes trobades multitudinàries al voltant del Dragon Boat, uns festivals que a tot el món, no només a l'àrea d'influència asiàtica, que doncs, el Canadà, Estats Units, Austràlia, Europa també, en llocs tan inversemblants doncs, com a Ucraïna, per exemple, no? Però sobretot doncs, a Nord-Amèrica, hi havia doncs, com el de Nova York, festivals que aplegaven 60.000 persones. No? Ens vam adonar, a més, que era un esport que permetia això, que hi haguessin grans aglomeracions de practicants, fins i tot de gent que no coneixia l'esport i que n'aprenia de manera molt ràpida. És un esport que té una característica que molt pocs esports tenen, que en poc rato d'iniciació, com hem pogut veure doncs, fa un moment, la gent doncs, ja acaba sent doncs, capaços de fer una regateta, com la que alguns de vosaltres haureu vist, amb tota l'emoció i tot el frenesí i excitació d'una regata del nivell. No? I això és el que permet també doncs, aquesta popularització i el fet de que està, sembla ser, doncs, siguent l'esport nàutic que més creix al món. Al costat d'aquest referent xinès, la figura del drac també té presència a la tradició local, en aquest cas vinculat a les aigües de l'Estany de Banyoles. Si això hi afegim que les embarcacions són molt estables i segures, obtenim una proposta d'activitat per a tots els públics que fomenta el treball en equip i la col·laboració a casa. Al cap de 6 edicions, la proposta ja s'ha consolidat al calendari esportiu i social del Club Natació Banyoles, que juntament amb Agenda Sports and Elements proposa una competició en forma de diverses regates que es combinen amb diferents activitats paral·leles. En l'edició d'aquest 2017 es preveu que superi la trentena d'equips participants. Cada equip competirà 3 vegades i la suma dels 2 millors temps determinarà la classificació i els guanyadors. Doncs us recordem que aquest proper 13 de maig tenim el 6è Festival Dragon Boat d'aquí a Banyoles de l'Estany, que tenim amb nosaltres en Pep de Agent Sports and Elements, que juntament amb el Club Natació Banyoles doncs, organitzen aquest festival. Un festival doncs, que, escolta'm, vam ser dels primers, eh? Sí, a veure, aquí fa 5 anys que ens hi vam posar a fer el primer, aquest any és el 6è ja, i diguem que a l'estat espanyol els primers de fer Dragon Boat d'una manera empresarial hem sigut nosaltres, aquí a Banyoles. Sí, d'això n'hem d'estar orgullosos. Molt bé, un festival que ara veurem doncs, com es prepara, quins són els preparatius, però tenim diferents categories i, a més, destacar aquest any que canvia una mica, no? Sembla que no cal que tinguem grups concrets, sinó doncs, que podrem anar una mica per lliure, en aquest cas. Exacte, així és. Potser la diferència amb els altres festivals és que aquest any, a més de les categories Open i la categoria Empreses, o sigui, grups ja consolidats de gent que fa el seu barco, doncs tenim una nova categoria, que és Network, que tu et pots apuntar sol o acompanyat, 2, 3 persones, 4, 5, i nosaltres el que farem serà agrupar aquesta gent i fer equips. Escolta'm una cosa, perquè és una tradició xinesa, de mil·lenària, no sé si tenim presència d'algú del lloc, algun xinès, hi ha hagut presència d'aquest tipus de personalitats? Sí, de fet l'any passat va venir el cònsul xino. El cònsul xino, és important, eh? Va venir el cònsul xino a inaugurar
al festival. Aquest any l'hem tornat a invitar, segurament tornarà a venir. I cada any hi ha representació de la comunitat xinesa, fan el seu barco, perquè a més és una cosa que se senten molt seu. És com si estiguéssim a Pequín i organitzessin doncs, una trobada de castellers. Això està molt bé, això. Oi que et faria gràcia, Dari? Està molt bé, estaria molt bé, això, eh? Doncs és exactament el mateix. Molt bé. Per tant, escolta'm, una sisena edició, valoració positiva. Animem a tota la gent de la comarca i tota la gent que ens està veient des de fora doncs, home, a participar en aquesta activitat, una activitat doncs, que no hem de dir a tota la gent que no hi ha cap risc, a més saludable i que fomentem especialment també el treball en equip, perquè és essencial. Exacte, el Dragon Boat és l'al·legoria del treball en equip. I llavors és una activitat que pot fer tothom, és apta per tothom, és molt fàcil de fer, molt fàcil d'aprendre i és molt i molt divertida. Llavors el festival no només és venir a remar amb Dragon Boat, això també ho hem de recalcar, perquè al final el que són les regates són tres regates i cada regata dura 1 minut i 10 segons. Llavors la resta del dia nosaltres el que fem és preparar tot d'activitats dirigides on la gent, mentre no rema, doncs està fent l'animal, amb els bubble football, amb els segways, amb els kangoo jams, amb l'humor amarillo, tenim inflables aquí, que, bueno, passes un festival, un festival, això és un festival. És un festival de venir-ho a passar bé. I fer l'animal amb els amics. Doncs escolta'm, Pep, estarem ben atents el dia 13, aquest dissabte 13, i de ben segur que serà tot un èxit. Escolta'm una cosa, ens hi posem a veure com funciona tot això? Exacte, avui tenim un equip del que hem dit, a la categoria Network, mm-hmm. Són 11 participants que venen del gimnàs Triops, que d'alguna manera s'han apuntat per lliure i avui els hem reunit tots aquí per fer el seu primer entrenament. Avui tenim l'estany... Està una mica emprenyat, eh? Està, a veure com anirà, però jo crec que pot... Mugodet, esperem que baixi una mica el vent, aviam què passa, però, bueno, endavant. Molt bé, doncs ara sí que hem arribat al punt aquell de la veritat. Pep, farem una mica d'introducció, veiem tot aquí l'equip ben a punt per començar doncs, a ensenyar des de casa doncs, com va i què és això del Dragon Boat, que per cert aquest dissabte 13 tenim el 6è festival. Sisè festival, exactament. Doncs bé, ja tenim el nostre equip aquí preparat i el que farem és ensenyar-los una mica com s'agafa la pala. Recordem que el Dragon Boat és un esport que pot fer tothom, és molt i molt fàcil, tota aquesta gent no l'ha provat mai i veureu que en cosa de 10 minuts estarem ja preparats per competir al festival del dia 13. Per tant, des de casa no patiu, vull dir que si teniu ganes de remar, si teniu ganes doncs, de veure vistes espectaculars des del mig de l'estany de Banyoles, doncs home, tots els públics és apte, no passa res. Tot i això, deixa'm fer l'apunt que l'armilla la porten tots, però, eh? Això sí. Això sempre. Seguretat sempre primer de tot, eh? Molt bé. Som-hi? Ens hi posem? Com ho fem, això? A veure. Com dèiem, el primer és saber agafar la pala. La pala del Dragon Boat és molt senzill. S'agafa des de dalt i des de baix. Llavors, tothom que agafi la pala des de dalt d'aquesta manera, horitzontal i des de baix. Vale? Llavors, el que farem serà posar-nos per parelles. Vale? Les parelles ja les tenim fetes. Sempre els pesos i les altures més o menys compensades. S'ha d'equilibrar això, eh? Equilibrat. I anirem pujant el barco de dos en dos. Ara farem aquí una mena de prova, a fora l'aigua, i després ja entrarem a dintre. Molt bé, doncs comencem? Vinga, som-hi. Vinga. Les primeres parelles del mig. De dos en dos. I un cop pugem al barco, després la posició concreta... Exacte. Hi ha un tema prioritari, que és el tema de les cames. Hi ha una cama, que és la cama exterior, que va doblegada, i la cama interior, que va estirada.
Llavors, les caderes tocant el barco, perquè com més toquem el barco amb les caderes, més estable és el barco a l'aigua. Vale, llavors, següent, més gent. Següent parella. Aquí tenim el timbaler, és l'encarregat que marca el ritme i sempre doncs, aquí és una posició molt especial. Vull dir, aquest és el capità de l'embarcació. Per tant, tots ells l'han de creure, perquè si no pot passar alguna cosa. No, no és per desanimar-vos, però depèn de com podeu caure a l'aigua? No. Perquè, a més del capità, el capità és del grup. Vale? O sigui, el Dragon Boat són 10 persones, més una, que és el timbaler, però el timoner, que el tenim allà al fons, que ara el veureu, el timoner sempre és de l'organització. Llavors, cada barco té un personal, una persona, que és de l'organització. I això és el que fa doncs, que la seguretat sempre doncs, estigui... Per davant de tot. Més que... Molt bé. Com funciona això? Piquen i ells remen? Sí. Sempre coordinats, això? Exacte. A veure, abans una coseta que ha quedat penjada. Quan deia que aquí a Banyoles som els pioners, doncs aquí doncs, des del Club Natació Banyoles hi ha un grup de Dragon Boat que està fet des de fa ja 4 anys, que surten, que han anat a competir a Europa, i aquests són realment els primers bo, els que s'hi van els posar. Bons, eh? Això està exacte, molt bé, això està federats. Molt bé. I s'ha de potenciar això de la casa. Exacte. Molt bé. Què tocaria ara, Pep? Molt bé, doncs a veure, aquí el que farem és agafar el rem tal com hem dit, val? I ara és tan senzill com seguir el ritme del timbal, que el porta en Marc. La remada és aquesta. Llavors... Cada cop que pica, entenc que és una com una abraçada, no? Exacte. Braços de dintre estirats, entrar amb la pala perpendicular a l'aigua, i ja quasi que estem preparats per anar a l'aigua. Òbviament, aquí hi ha molt de treball a fer encara. Aquí hi ha una qüestió. Condicions climatològiques, vent... ha de picar més ràpid després o com va això? Això és el que mana ell, segurament, no? O no afecta això? A la competició normalment es comença... Les competicions són molt curtes, duren un minut. Un minut. Un minut. Llavors, aquesta competició es comença anant una mica ràpid per poder arrencar l'embarcació, després s'agafa un ritme més de creuer, que diguéssim, i al final s'intenta apretar tant com es pot. Apretar una mica, eh? Exacte, llavors quan el timbaler, doncs, a més d'animar, doncs pica més ràpid i la tripulació el que li toca és donar-ho tot fins a l'esprint final. Això està molt bé, això està molt bé. Una competició que recomanem des de casa perquè, atenció, aquesta temporada, aquest any, doncs recordem-ho, eh? No cal que siguem tots un equip, sinó que poden venir doncs, cadascú pel seu compte, personalment. Exacte, tal com hem preparat al principi, us hem explicat, doncs aquest any no cal venir l'equip complet, sinó que la gent es pot apuntar individual o amb un seu amic i nosaltres el que farem serà completar els equips. Molt bé. Vinga. Pep, escolta'm, ens hi posem? Sí. Vinga. Avui no és el millor dia, perquè està fent molt fa de vent. Fa una mica de vent, eh? Ho hem estat veient aquí vent, a l'estai però... que fa vent. Si ho superem avui és que realment no hi ha d'haver cap problema. Estem a punt. Vinga. Molt bé, vinga, som-hi. Doncs ja els tenim tornant. Escolta'm, Pep, els hem vist aquí cridant, motivats, passant-s'ho bé. Que bé, és el que es tracta d'aquest esport, no? Passar-s'ho bé, en definitiva. Sí, no, passar-s'ho bé segur. Ha anat molt bé. Hem vist que han acabat molt més coordinats del que han començat i ja és el que diguem sempre, que el Dragon Boat és un esport que és molt fàcil d'aprendre. Pot venir tothom. Doncs ja ho sabeu, eh? El 13 tenim aquest sisè festival. Doncs que també vosaltres i el Club Natació Banyoles en col·laboració doncs, organitzem aquests festivals. Doncs com a, que no només ens ho passem bé, sinó que moltes empreses estan interessades més que res per fomentar l'equip, doncs, el treball en equip i tots els valors que comporta, que és molt important això. Exacte. El Dragon Boat, de fet, és l'eina del team building. Si nosaltres diguem que és l'al·legoria del treball en equip. Llavors, moltes empreses estan agafant aquest esport per dinamitzar els seus equips de treball. Aquí al festival doncs, tenim diferents categories. Hi ha la categoria Open, on pot participar tothom amb els seus amics, associacions, clubs, ampes, o sigui, està obert a tothom.
Després tenim una altra categoria, que és la categoria empresa. I aquí és on les empreses han fet els seus equips i estem, bueno, ja comença la cosa a funcionar, vull dir, la representativitat de l'empresa, de la comarca, de la província, comença a ser àmplia ja, amb empreses molt importants. Aribó sempre ha estat participant, Metalquímia és una de les que sempre des del primer dia doncs, ha participat, Juncà Gelatina, Zopco, Agrienergia estan intentant fer un equip, Mimassa, Inoxpa ha fet equip amb nosaltres el Dragon Boat. I bueno, donar, donar importància a totes les empreses, sobretot aquí a la comarca. Exacte, no? les de la comarca i les que diguem més representatives, doncs ja han de ser, ja han de ser. Molt bé, veig que doncs, acabem de deixar a la barca. No sé si podem anar a parlar amb algú d'ells, a veure com ho han vist això, aquesta experiència, especialment avui perquè doncs, l'estany de Banyoles el tenim una mica molest, parlarem amb una mica amb el timbaler. Hola, què tal? Bon dia, què tal? Com ho heu vist això? Molt bé, una mica de vent avui, eh? Una mica de vent, ja ho hem vist, eh? Us hem vist una mica patir, però ens hem sortit bé. Però escolta, amb la coordinació fantàstica, eh? Fantàstic, una experiència molt bona, molt agradable, i doncs animo tothom doncs, que el proper dia 13... Si volen venir tot el cap al festival. Ens ho passarem bé, sí, ens hi divertirem segur. Escolta'm una cosa, et sents una mica especial per anar picant, o sigui, una mica l'orquestra del grup, tu i el timoner, no? Una mica. Sempre he estat especial i aquí continuo, aquí doncs el punt... Això està molt bé. El lloc del timbaler doncs, és un lloc diferent dels altres, bueno, que també està molt bé. Us hem vist molt motivats, eh? Això d'anar cantant, teniu algun ritual especial? Ho heu fet mai, això de... O què cantaries tu? Què heu estat cantant? Bueno, hem estat marcant el ritme. Marcant el ritme. Marcant el ritme, sí. Un cop doncs, tinguem més experiència i més hores d'entrenament, segurament doncs, improvisarem alguna cançó o alguna altra cosa. Això està molt bé. Això, si pot ser catalana, millor, de per fer tant, país. Catalana segur. Això està molt bé. Gràcies. Molt rebé. Parlem amb més gent, amb més valoracions, de quines són aquestes experiències doncs, que han estat aquí a l'estany de Banyoles avui un dia una mica ventós, eh? Què tal? Molt bé, tot perfecte. Tot perfecte, eh? Us he vist molt motivats, amb ganes, això. Sí, sí, sí. Tant, la veritat és que és molt més fàcil del que pensem abans de fer, saps? Però, bé. Tenies por abans? Com ho veies, això? Bueno, no veia... Ho havies fet mai, no? No, mai. No veia gaire clar, però després que ja està allà dins... Un cop ets a dins i veus que, sobretot, sou un equip que, doncs, home, si tots ho feu bé, l'èxit és de tots, però, de vegades, la barca sembla que tremola una mica, fa una mica de por, no? Sí, tant, però som un equipàs i ho hem fet molt bé. Molt bé. Doncs esperem que vagi molt bé i, escolta'm, us hem vist molt bé en aquesta prova d'aquí a l'estany de Banyoles. I ja ho sabeu, nosaltres seguim aquí a l'estany parlant d'aquest festival. Una valoració positiva de tot el grup que hem estat parlant amb ells. Home, s'ho han passat de conya, eh? Sí, sí, no falla. Això, no falla mai, això. Això sí que és veritat. A veure, el Dragon Boat és una activitat que la gent no coneix. Costa una mica de que s'apuntin, però un cop ho proven, s'ho passen teta. Remarcar, sobretot, el treball en equip, que no hi ha cap perill, que el Dragon Boat és un esport, un festival per disfrutar-lo, i sobretot aquest dissabte 13, doncs aquí tindrem tot aquest festival. I a més, doncs, remarcar això, que sobretot la gent, que no cal que tinguin un equip d'11 o 12 persones, com un equip de futbol, no cal que feu equip de futbol, sinó doncs, que si teniu ganes, veniu i ens apunteu, ja està. Exacte, sí, una mica el resum seria aquest, no? Que el Dragon Boat és apte per tothom, que tothom pot fer un equip, que si no tenen equip, nosaltres els ajudem a fer l'equip i que vindran aquí remarant i s'ho passaran molt i molt bé amb totes les activitats que els hi hem muntat. Molt bé. Pep, gràcies, com sempre, un cop més per la vostra confiança i animar tota la gent, doncs, el dia 13 venint en aquest festival. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, ens veiem el 13. I tots vosaltres ja ho sabeu, si voleu provar aquest esport saludable, treballar en equip i passar-nos-ho bé, doncs, el 13 en aquest festival del Dragon Boat. Com sempre, des de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, en aquest programa ha estat un plaer explicar-vos doncs, el que estem fent. Que vagi molt bé, fins la pròxima edició. Aquest divendres 28 d'abril a les 2 del migdia s'acaba el termini per presentar les fotografies per participar al concurs de fotografia de Sant Jordi. Per si encara hi sou a temps, el tema d'aquest any és natura urbana i cada participant hi pot presentar fins a 3 instantànies. El requisit és que es facin dins el terme municipal de Banyoles i no poden ser de l'Estany.
A partir d'aquí podeu ser tan creatius com vulgueu. Les fotografies les heu de lliurar impreses a Cal Moliner, al local de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. El format és lliure, però s'han de presentar dins un pas per tu de color negre de 30 per 40 centímetres. Cada fotografia ha d'anar identificada amb un pseudònim i un títol. També s'haurà de lliurar un sobre amb el pseudònim escrit a fora i les dades de contacte a l'interior. Es repartiran 5 premis en metàl·lic a 5 fotografies guanyadores de 5 participants diferents. El fallo del jurat es farà en un acte de valoració obert al públic al Centre Excursionista de Banyoles el proper divendres 5 de maig a les 9 del vespre. Totes les fotografies participants, però, s'exposaran repartides entre l'Ateneu i Can Pons a la plaça Major del 10 de maig al 5 de juny. De fet, serà el mateix dia 10 de maig quan es farà el repartiment de premis als guanyadors al local de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. Flors, art i gastronomia es donaran la mà aquest any a Banyoles els dies 19, 20 i 21 de maig. I és que aquest any es fusionen la 40a exposició de flors i la 4a fira Gastròmia. L'objectiu és crear sinergies entre els dos principals esdeveniments de la primavera a la ciutat i potenciar la decoració floral, l'art i la gastronomia en un cap de setmana on es podran viure noves experiències i activitats relacionades amb la cuina de les flors i les creacions gastroartístiques. L'Associació Banyoles Comerç i Turisme i els seus associats també tindran una presència important en aquesta cita amb diverses propostes. D'una banda, la taverna Can Bernat, el restaurant La Carpa, el restaurant Bar Triops El Teu Gust, Can Xabanet, la Font de Banyoles, de Lluxeller, restaurant Hotel Last i el restaurant Generet oferiran menús especials amb tocs de flors i d'art. Podreu viure una experiència gastronòmica nova amb els establiments de confiança. Per altra banda, també podreu guanyar un cap de setmana gastroromàntic a Cal Arpa o un lot d'entrades dobles pel Festival Afònica participant al concurs d'Instagram. Durant els dies de les fires entrareu al sorteig penjant les vostres fotografies amb les etiquetes Coixinet 4 Gastròmia Banyoles i Coixinet 40 Exposició de Flors Banyoles. A la primavera, els amants de les fotos ja sabeu que teniu feina. Finalment, i això va pels establiments del centre de la ciutat, durant l'exposició de flors podeu engalanar els vostres carrers per fer més participativa la ciutat i les compres a la fira. Podeu demanar una ajuda econòmica a l'associació per portar-ho a terme. Només heu de presentar un petit projecte amb la vostra idea de decoració i portar-lo a Cal Moliner. Teniu temps fins al divendres 5 de maig.